Any rere any, els defensors del poble de tota Espanya llegissin una data al calendari per a reunir-se i abordar un tema destacat i d'actualitat que preocupa la societat. És un orgullo per Alicante el poder recibir esta 33ª edició de les jornades dels defensors del poble. El nivell, la qualitat, el prestigio i sobretot el peso específic que té no solo la presència del defensor del poble d'Espanya, sinó de tots els defensors de les distintes comunitats que lo tienen, pues ya supone una satisfacción muy, muy grande para esta ciudad. Enguany, el tema central de l'encontre és l'atenció a dones i menors víctimes de la violència de gènere. Analizar con cierto interés y con cierta atención los problemas que se generan en el seno de la sociedad española y proponer algún elemento que contribuya a que esto no siga sucediendo con el dramatismo y con el horror que en muchas ocasiones observamos, es el objetivo de esta jornada. Un dia per a reivindicar la figura del defensor del poble a la comunitat valenciana representat pel síndic de Greuges, que des de 1988 es troba ubicat a Alacant. Yo creo que son unas jornadas necesarias porque ponen en valor el papel fundamental que desempeña una entidad contemplada en nuestra Constitución como un garante más de los derechos humanos y de los derechos fundamentales. Estes jornades concluiran demà 24 d'octubre, la primera vegada que Alacant va acollir les jornades de coordinació de defensors del poble va ser en 2005.